Compartiré pantalla. Val. Si us sembla, doncs compartiré pantalla. Aviam si... Es veu correctament, oi que sí? Ara vaig a posar-ho en modo pantalla completa. Val. Entenc que es veu perfectament, no? Sí? Es veu correcte? Val. Correcte. Molt bé, doncs, aviam, bon dia a tothom. Com deia l'Elvira, doncs aquesta roda de premsa d'avui el que farem serà presentar-vos el resultat de l'enquesta que van fer els socis sobre la situació de com han acabat l'any 2021 i perspectives de cara al 2022. Jo faré la primera part, que serà la part de presentació de com han acabat l'any 2021, i després el president de Comertia, el David Sánchez, explicarà les perspectives de cara a aquest any 2022. Bé, la mostra d'aquesta enquesta han estat les empreses associades de Comertia. El format ha estat un qüestionari, una enquesta online, que s'ha enviat a través de mail a tots els associats i la data de realització ha estat del 20 de febrer al 30 de març de l'any 2022. Pel que fa a la radiografia de les empreses, podem parlar que gairebé, aquí podem veure, gairebé un 56% de les empreses de la mostra estan entre 20 i 100 punts de venda. Pel que fa a la facturació, tenim també un 36% que estan entre 10 i 20 milions i un 25% que estan entre 20 i 50 milions. Pel que fa a la plantilla, veiem que el 46,5% estan entre 51 i 200 treballadors i el 23,3% estan entre 200 i 500 treballadors. Anem a veure l'impacte de la pandèmia en el negoci de l'any 2021 respecte al 2019. En aquest xart podem veure que el 51% de les empreses de Comertia ha disminuït la facturació del 2021 respecte al 2019 i el 49% l'ha augmentat. Pel que fa a la facturació de les vendes online, el 86% de les empreses ha incrementat la seva facturació online el 2021 respecte al 2019. Només el 2,3% de les empreses l'ha disminuït i un 12% no ven online. També cal dir que el 76% de les empreses va començar a vendre online abans de la pandèmia, el 12% durant la pandèmia i un 12% més de les empreses afirmen no vendre online, que és el que acabem de dir-vos. Pel que fa a la distribució de la venda online, veiem que l'e-commerce propi i l'APP i les xarxes amb un 77% i les xarxes socials amb un 35% són els canals de venda online més utilitzats. La venda a través de WhatsApp és un dels nous canals de venda emergents. Pel que fa a la inversió online, veiem que el 57% de les empreses inverteix menys de 100.000 euros anuals en online, el 32% inverteix entre 100.000 i 500.000 euros anuals i un 11% inverteix més de 500.000 euros. Pel que fa a la facturació del negoci internacional, veiem que una de cada 3 empreses de Comertia té negoci internacional, que és un 32,5%. D'aquestes, un 46,2% han augmentat facturació l'any 2021 respecte al 2019, un 31% ha mantingut les vendes i un 23% les ha disminuït. Tots ells també opinen que la facturació internacional augmentarà en els propers 3 anys. Pel que fa a les obertures i tancaments de punts de venda, en aquest gràfic podem veure les obertures i tancaments des de l'any 2019, 2020 i 2021. I podem dir que en conjunt, Comertia ha inaugurat 73 punts de venda l'any 2021 i n'ha tancat 66. Amb això queda un saldo positiu de 7 punts de venda respecte a l'any 2020. Pel que fa a la plantilla, el 46,5% de les empreses va reduir la plantilla a l'any 2021 respecte al 2019, el 32,6% les va mantenir i el 21% la va augmentar. Pel que fa als principals canvis de l'any 2021, veiem que un 86% de les empreses ha fet un gran impuls amb la transformació
transformació digital. Un 53% han incorporat un model de treball híbrid, combinant el teletreball i el treball presencial. I el 51% han incorporat noves polítiques de recursos humans, motivació, formació, etc. Ara ja dono la paraula al president de Comertia, David Sánchez, que us parlarà sobre les perspectives de l'any 2022. Gràcies. Gràcies, Elisabet. Gràcies, Elvira. Bon dia a totes i a tots. I passem a parlar del que serien les perspectives per a aquest any 2022. Recordeu-vos que es va fer l'informe entre el 20 de febrer i el 30 de març i, en certa forma, va començar la guerra d'Ucrània sobre el mitjans aproximadament de març. Tinguem en compte també aquest factor, però podem començar, per dir-ho així. La primera part seria la previsió de facturació per l'any 2022. En aquest sentit, el 67% dels empresaris creu que les vendes augmentaran al llarg de l'any 2022. Un 28% pensa que es mantindrien i un 5% preveu que disminuiran. La següent part, que seria la part de l'expansió, el 63% de les companyies de Comertia manifesta que preveu obrir noves apertures aquest any. Per contra, un 37% pensa que mantindrà o tancarà alguna. Una altra part també que hem preguntat important és quines prioritats a l'hora de la gestió li donarem més importància per l'any 2022. De totes les companyies, el 81%, és a dir, moltíssimes, faran focus en la digitalització de la companyia. També, molt important, el 65% també manifesta que farà innovació amb els productes o amb els processos o amb els serveis. També manifestar que el 42%, pràcticament la meitat de les companyies, també faran focus amb la sostenibilitat dels productes i també dels serveis que utilitzem o que presten. De la mateixa forma, quan parlem de la competitivitat de l'empresa familiar catalana, del retail, hem preguntat quins són els principals factors condicionants. I el que més preocupa als empresaris són les conseqüències de la guerra d'Ucrània per la salut de l'economia, com parlàvem abans. En quin sentit? Gairebé totes, el 93% de les companyies manifesten que hi haurà un augment important de la inflació, com s'està demostrant. També un 79% manifesta que els preus de l'energia i de les primeres matèries també tindran un fort impacte que condicionarà, i també mencionem que el 47% com a derivada també tindrà un augment molt important del cost de la logística que gairebé afecta a tots els sectors. Hi ha altres, que les tindreu en l'informe més detallat, però aquestes serien les principals. I passem a la següent, en la qual parlem de, a l'hora de finançar-nos, quins són els instruments que utilitzarem. Bàsicament, parlarem de tres, que són els principals. El 79% de les companyies utilitzarà la banca tradicional, per dir-ho així. També un 70% crèdits institucionals, ja siguin via ICO, estatals o ICF, de la Generalitat, i sobretot també un 67% utilitzarà o ha utilitzat recursos propis. Ara parlem de les prioritats en política econòmica. En aquest sentit, el que més important, el que més manifesten les companyies de Comertia i que els preocupa és el 72% és l'efecte de la reforma fiscal. També el 67% manifesta que el repartiment equitatiu dels fons europeus a les empreses familiars, és a dir, els famosos fons Next Generation, que arribin directament a les companyies. De fet, avui es publica que pràcticament un 30% dels fons no estan arribant a l'empresa petita precisament per les dificultats i els condicionants a l'hora de demanar-los. També direm que el 58% manifesta que no han arribat ajudes directes de forma suficient a les companyies i la millora en la competitivitat del sector energètic. Hem fet pregunta concreta sobre la valoració de la nova reforma laboral i farem focus en dos temes. Sobretot, la nova regulació dels contractes temporals preocupa el 53% de les companyies, 53% de forma molt important. Un 45% es manté com a neutre, però una de cada dos els preocupa de forma important, i també la desaparició del contracte per obra i servei. Recordem que moltes de les nostres companyies tenen una activitat que el flux de clients no és regular. Hi ha èpoques que, evidentment, la intensitat és més alta i, evidentment, el perdre aquesta flexibilitat fa que veritablement sigui molt difícil adaptar-se a la demanda del client en èpoques concretes.
També hem fet focus en esbrinar com s'ha fet la gestió emocional de la pandèmia. En aquest sentit, parlarem també a l'hora dels treballadors i també parlarem dels propis empresaris. Si comencem, el que és molt destacable, com el que més ha afectat, per dir-ho així, és l'estat d'ànim, és a dir, l'estat d'ànim manifesta que ha davallat molt respecte a la pandèmia. També és molt important la motivació personal i professional. En aquest sentit, un 40% manifesta que en aquest sentit hi ha hagut una davallada important en quant a motivació personal i professional i també respecte al compromís amb la companyia. En aquest sentit, pot estar una miqueta lligat a l'anterior, serien els 3 principals focus, per dir-ho així, que més han impactat, a part d'altres que també tenim detallats. De la mateixa forma, fem la pregunta també a nivell dels empresaris i el que seria la part, per dir-ho així, que més ha afectat, sobretot també parlaríem de les perspectives del futur de negoci, és a dir, moltes incerteses, moltes pors, per dir-ho així, que han fet que les perspectives, evidentment, es visualitzin com que afectaran de forma important. De la mateixa forma, també parlaríem de l'estat d'ànim, coincidint també amb l'anterior plana que fèiem. I, per últim, també parlaríem de patrimoni personal, és a dir, les companyies han sortit a nivell de patrimoni personal, que al final és el que garanteix la seguretat de futur, doncs ha quedat molt tocada perquè s'ha tingut que utilitzar per poder passar, per dir-ho així, l'època més complicada de la pandèmia. També hem preguntat quina nota donaríem a l'administració per la gestió de la pandèmia i en aquest sentit la nota ha sigut negativa. Un 24% de les companyies molt malament, manifesta que molt malament, el 40% malament. Si féssim una nota sobre 10 punts, diguem que el resultat seria un 4,3 sobre 10. Les principals conclusions, de forma ràpida, serien les següents, que el retail encara no s'ha recuperat de la pandèmia. Una de cada 2 companyies va tancar el 2021 en un descens de ventes respecte al 2019. Això manifesta que encara no hem recuperat l'època prepandèmica. El saldo de punts de venda del 2021 ha estat positiu, vull dir que hem crescut en 7 punts de venda. En conjunt, les empreses de Comertia han sumat 73 apertures i han fet 66 tancaments. El canal online ha estat clau pel retail aquest any passat del 2021. El 86% de les companyies, de les empreses, ha incrementat la seva facturació online el 2021 respecte a l'any 2019 i el 2,3% de les empreses l'ha disminuït. Veiem que és molt residual. El 77% de les empreses ja venia online abans de la pandèmia. El 12% va començar a vendre durant la pandèmia com a necessitat i un 12% encara no ven online. El canal preferent per la venda online és el propi, ja sigui e-commerce o l'app de la marca, que és un 77% de les companyies preguntades. De la mateixa forma, li segueixen xarxes socials, un 35%, marketplace d'e-commerce de tercers, un 28%, i delivery, un 19%, i altres nous canals de venda emergents, com pugui ser WhatsApp, amb un 9%, o portals de descompte també amb un 9%. Tot i l'auge de venda online, i això és important, el 46% afirma no haver rendibilitzat la inversió realitzada. És a dir, s'ha invertit, però la meitat de companyies encara és un sector deficitari. El 32% de les empreses de Comertia està present en el mercat internacional i totes elles auguren un bon pronòstic de vendes en els propers 3 anys. El 2021, el 46% ha augmentat vendes, un 31% s'ha mantingut i tan sols un 23% ha disminuït. Gairebé una de cada 2 empreses va reduir la plantilla l'any 2021, parlem del 46,5%, el 32,6% va poder-la mantenir i tan sols un 20,9% la va tenir que augmentar. Els principals canvis de 2021 han estat l'impuls en la digitalització, un 88%, la implementació del model de treball híbrid, un 53%, i l'aplicació de noves polítiques amb recursos humans, ja sigui motivació, formació i d'altres. Sobre la nova reforma laboral, els aspectes més crítics pels empresaris de retail són la nova regulació dels contractes temporals, recordem un 53%, i la desaparició del contracte per obra i servei, que és un 56%, ho manifesta. Com a aspectes positius, han destacat els nous contractes de pràctiques, un 21%, i la prevalença del conveni del sector, amb un 18%.
Pel que fa a l'afectació emocional de la pandèmia, en l'equip ha repercutit en una manca de motivació, il·lusió i compromís i als empresaris els ha afectat principalment en l'estat d'ànim, el benestar personal i a les perspectives de futur de negoci. La puntuació dels empresaris a l'administració per la gestió de la pandèmia és d'un 4,3 sobre 10. En general, la previsió de consum per aquest 2022 és positiva, segons el 67,4% dels empresaris. El 63% de les empreses preveu seguir fent noves apertures aquest any, enfront d'un 37% que ho descarta. El 81% de les empreses apostarà per la digitalització i un 65% per la innovació de productes, processos i serveis com a forma de millorar la competitivitat. El 35% té previst també millorar la retenció i atracció de talent a les seves organitzacions. L'instrument de finançament més emprat per les empreses és la banca tradicional, un 79%, seguit dels crèdits ICO i ICF, amb un 70%, i recursos propis també propers al 70%, concretament un 67%. Els principals factors condicionants per les empreses són l'augment de la inflació, un 93%, gairebé totes, els preus de l'energia i primeres matèries, 79%, també l'alt cost de la logística, amb un 44%, el risc de contagis, de nous contagis, un 44%, reforma laboral, igualment amb un 44%, i l'amortització i pagaments associats a deutes que van tenir que fer o obtenir pel Covid, que serien un 37% i que comencen ara a retornar tant capital com interessos. D'aquesta forma, manifestem unes peticions a l'administració de cara a l'any 2022. Les empreses precisen d'un tracte fiscal adequat i favorable per tal de preservar la competitivitat i la continuïtat de l'empresa familiar catalana, amb 3 punts principalment. El primer és la reducció de l'impost de successions i també de l'impost de patrimoni. Exempció dels beneficis no distribuïts per tal de tenir múscul financer per créixer o per fer front a futurs problemes. Les empreses comercials són intensives en persones. Cal un tracte diferencial i favorable amb les cotitzacions a la Seguretat Social per seguir generant llocs de treball. L'impost d'activitats econòmiques, l'IAE, hauria de ser deduïble de l'impost de societats. Equitat fiscal entre comerç físic i el digital per generar igualtat d'oportunitats. Demanem una partida dels fons europeus destinada amb exclusivitat a les empreses de retail. Amb caràcter excepcional, demanem una subvenció o ajuts directes per sufragar els costos energètics que estan posant en risc a moltíssimes companyies. Demanem tornar a recuperar el límit de 3.000 euros en efectius. Recordem que actualment és tan sols de 1.000 euros. Important també, degut a la inflació, sobre el lloguer de locals comercials, demanem la limitació extraordinària de l'actualització anual de la renda dels contractes d'arrendament d'habitatge, és a dir, mateixes condicions que els arrendaments d'habitatge. Sigui aplicable, com diem, també als locals comercials per protegir i que les futures renovacions no ens apropem a increments propers al 10% que faria inviable la continuïtat de moltes companyies. Això seria tot. Elvira, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, David. Bé, ara donarem pas al torn de preguntes, per si algú vol adreçar alguna pregunta, bé a l'Elisabet Vilalta o al president de Comertia. Podeu fer-les arribar pel xat o a través o expressar-les de viva veu, com preferiu. Bé, sembla que no hi ha preguntes, o sí? A veure, l'Albert. Perfecte. Vols dir-la en veu alta, Albert? Hola, bon dia. Sí, em sentiu, eh? Sí, perfecte. Perfecte, sí, no, millor per veu. I era una pregunta, de fet eren un parell, més així en perspectiva general. Un era de cares a aquest 2022, que sembla que les perspectives són bastant més bones que les del 2021, era si creieu que ja pot ser un punt d'inflexió i que aquest any es pot ja arribar efectivament a nivells de vendes superiors als del 2019 i si també creieu que es pot donar ja la pandèmia d'alguna forma per superada o degut a les incerteses que encara planen una mica sobre l'entorn actual, preferiu mantenir la prudència. Serien aquestes dues. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies, Albert. Respecte a la primera pregunta, la perspectiva de recuperació era molt positiva, tenint en compte una demanda continguda a l'any 2021 i sobretot a l'any 2020. Clar, ens trobem amb un nou condicionant molt important, que és, a part del drama personal, que seria el principal, faltaria més de la guerra d'Ucrània, però les seves derivades econòmiques, principalment amb una manca de determinades matèries primes que fa que l'increment de productes que tots utilitzem sigui molt alt. Recordem que ens estem apropant amb l'interanual al 10%. Clar, això que fa que una recuperació de facturació, en certa forma, amb un creixement del producte acabat com a mínim d'un 10%, no és una repercussió, no és una recuperació verdadera. En aquest sentit, tenim que veure com evoluciona aquesta incertesa i si es modera o limita l'augment de preus. Hi ha una derivada positiva que és la localització, tornar a fabricar a prop, en aquest sentit, amb la qual es generarà riquesa, llocs de feina amb el nostre entorn, però fins que això arribi tenim que veure com ens adequem a aquest increment de pràcticament tots els preus, ja siguin amb serveis, com pot ser l'energia, com pot ser el transport, com pot ser el propi producte, i això és una taca que ens fa posar un interrogant, per dir-ho així, amb si la recuperació serà total, com efectivament, i bé aportaves tu, tenia pinta. Això ho tindrem que veure amb el dia a dia. Veritablement, el que sí que ens estem trobant és que el producte acabat constantment ens arriben augments de tarifes i la prudència fa que les empreses no vulguin repercutir aquest increment de preu. Amb una recuperació encara molt tova, molt recent, les companyies no volen aplicar aquest increment. Què fa això? Que el marge es redueixi i, evidentment, va en contra de la competitivitat. La segona pregunta, Albert, era la pandèmia. Tot apunta que la pandèmia serà una malaltia comú que estarà entre nosaltres durant moltíssim temps. En certa forma, tindrem que acostumar-nos a primer a fer cas als especialistes, i els especialistes el que ens diuen és que, evidentment, tindrà que fer molt focus en persones d'edat molt avançada, que el seu sistema immunològic està debilitat, i també persones amb patologies importants. Els altres el que tindrem que fer és conviure i, evidentment, tenim que veure com ho fem mica en mica. Ara estem en un punt que podem ser certament optimistes, precisament avui, amb el fet que ja no tenim obligatorietat de portar la mascareta, que això, evidentment, a l'hora del consum s'agraeix. Com sabem, moltes vegades l'experiència de compra és molt important i què diem, com ho diem, i el nostre llenguatge gestual és molt important i la mascareta, en aquest sentit, ens ha limitat. I recordem també l'impacte emocional, que són persones que necessitem relacionar-nos, i en aquest sentit crec que també ens vindrà molt bé a tots, consumidors, treballadors, clients, tornar a recuperar relacions d'una forma més normals, perquè hem normalitzat allò que és molt anormal, que és tapar-nos la cara. D'aleshores, amb tota la prudència, evidentment, i fent cas sempre als especialistes, sí que podem dir que té perspectiva que la pandèmia passarà a ser una malaltia comú, que estarem molt atents, serem molt prudents, però sembla que el pitjor ja ha passat. Molt bé, gràcies. Tenim un parell de preguntes més. A veure, la Maite Gutiérrez de La Vanguardia ens demana si les empreses de retail, la Comertia, heu hagut de pujar preus per la inflació. No sé si la vol agafar l'Elisabet, el David. Jo mateix, Elisabet? Sí, tu mateix. Maite, gràcies per la pregunta. Evidentment, es té que repercutir quan hi ha increments tan salvatges. Ja no parlem de l'energia, però també parlem del producte acabat, parlem de la logística de portar el producte a casa nostra i després de portar-ho a casa del client. Clar, evidentment, les companyies, com comentàvem abans, són molt conservadores en el sentit que volem protegir el consum i que ara que s'està recuperant no tornem a tenir una disminució. Què estan fent la majoria de companyies? Estan assumint una part a pèrdues. És a dir, si tenim un increment d'un 15%, doncs potser la pujada de tarifes és d'un 7%, que, evidentment, pel consumidor un 7% és molt,
però els pocs o nuls beneficis que tenien les companyies tenim que afegir també que del seu marge han tret un altre 7 o un 8%. És a dir, la repercussió de la pujada de preus en la majoria dels casos no és total, és parcial. Una part sí que va a increment de preu, però et diria que la meitat va a pèrdues, per dir-ho així. Sí, correcte. David, si em permets, afegeixo també, com sabeu, dins de Comertia tenim sectors molt diferents i posicionaments totalment diferents. Tenim també empreses que controlen tota la seva cadena de fabricació i, per tant, tenen controlen el marge dels seus productes. Per tant, pel que fa a la repercussió dels preus, ens hem trobat de tot. Hi ha empreses que s'han vist obligades a incrementar els preus dels seus productes, no de tots, sinó d'alguns, i hi ha empreses que ho han pogut repercutir amb menys marge. O sigui que una miqueta tenim una peculiaritat de sectors molt diferents i, per tant, la resposta és com us diem, molt transversal i molt àmplia, depenent dels sectors i de les empreses. Molt bé. A veure, també tenim una altra pregunta de la Maria Teresa Coca, del New Barcelona Post. Ens demana si les noves obertures sabem si es focalitzaran a Barcelona ciutat o s'expansionaran pel territori. De fet, és una pregunta que no sabem la resposta, ho puc dir jo també. Hem fet una pregunta oberta i suposo que depèn de cada empresa, obriran el mercat que consideri oportú. No he preguntat a on. En qualsevol cas, Elvira, de forma empírica, evidentment, per converses comuns que tenim tots els empresaris, estan focalitzades a tot el territori, en aquest sentit. És a dir, sí que és cert que estan havent-hi oportunitats que fan que moltes companyies puguin estendre's a llocs on no estaven o fins i tot poder-se localitzar a carrers molt bons. Per què? Perquè d'aquesta situació també hi ha hagut una certa disminució dels preus de lloguer en determinades àrees, com zones prime, que depenien moltíssim del turisme i que, evidentment, han tingut que adaptar les seves rendes. Però podríem dir que seria a tot el territori i, sobretot, sí que en antigues zones que eren molt, molt cares, continuen sent-la, han sigut, però sí que hi ha hagut una certa reducció. Tots podem pensar Passeig de Gràcia, Rambla Catalunya, i en aquest sentit sí que estan havent-hi aquí també noves localitzacions. Molt bé. L'Anna Ochoa ens demana saber exactament a quantes empreses s'ha fet l'enquesta. S'ha fet a la mostra d'empreses de Comertia i també ens demana si podem fer alguna recomanació com a associació sobre les mascaretes a dins dels comerços una vegada s'ha aprovat la no obligació de portar-les. Merci. David? Sí, sobre el tema tècnic, Elvira, són totes les companyies de Comertia. Si en aquest sentit l'índex de resposta ha sigut altíssim, si vols concretar-ho. Per l'altra, respecte a la segona pregunta, les mascaretes, com sempre ha sigut durant tota la pandèmia, primer el que tenim que fer és cas als especialistes i el que ja ens diuen és que la situació actual permet que inclús en llocs tancats puguem deixar d'utilitzar-les. En aquest sentit, tot i que els primers dies, evidentment, se'ns farà estrany, doncs el que nosaltres proposem és això que ens recomanen i que ens diuen els especialistes. Evidentment, les particularitats d'algunes companyies, doncs, evidentment, queden sotmeses, per dir-ho així, per exemple, en tema d'alimentació, doncs, segurament serà més lent, però és que la mascareta sempre s'ha utilitzat. Però diguem que, mica en mica, el que tenim que fer és adaptar-nos a la nova normalitat i aquesta nova normalitat el que ens diu és que estem en un moment en el qual és segur deixar d'utilitzar-la. I és el que previsiblement farà gran part dels treballadors i clients.
Perfecte. Eli, si vols apuntar la dada que ens demanava Sí. l'Anna. Nosaltres, la veritat és que la participació de les empreses de comerç amb les enquestes que fem i, per exemple, amb l'indicador que fem mensualment, és molt elevada la participació. En aquest cas, podem parlar d'un 88% de participació. Per tant, doncs, estem molt satisfets. Tenim una pregunta també del Climent, de Ràdio Nacional. Ens pregunta si preveieu que el 2022 es pugui recuperar l'ocupació al sector, tenint en compte que el 2021 la meitat d'empreses va reduir plantilla respecte a 2019. Sí. Elisabet, jo mateix? Sí, i tant, i tant. Al final, l'actiu més important, tenim dos actius molt importants les companyies. Un són els nostres clients i dos són els nostres treballadors. No hi ha res més costós, per dir-ho així, que tenir que prescindre, per dir-ho així, d'algun treballador. Per què? Perquè hi ha una formació, hi ha un compromís i en aquest sentit és molt dolorós pel treballador però també per la companyia. Raonablement i segur, conforme agafem i recuperem el nivell d'activitat del 2019, segur que l'ocupació també es recuperarà. En certa forma, en aquest sentit, és previsible i insisteixo. Gran part de les companyies, quan agafin la velocitat de creuer anterior prepandèmica, segur que l'ocupació s'incrementarà i agafarem els ratis que teníem abans. Voleu apuntar alguna cosa més? Algú té alguna altra pregunta? Bueno. Doncs sembla que ja estaríem. Si us sembla bé, arribem fins aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Us enviarem la nota de premsa i aquest mateix informe pels canals habituals, per mail i qui vulgui o així per WhatsApp i estem en contacte. D'acord? Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Molt bon dia.